Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Va, que ens ho passarem bé. No ho acabo de veure clar. De fet, és només un cap de setmana en una casa de turisme rural. Sí, això ho entenc. El que no entenc és què hi haig de fer allà. Fer un cap de setmana diferent, desconnectar de la feina... Com? Doncs donant menjar als cavalls, passejar agafats de la maneta tot mirant com pasturen les vaques, netejant les cors dels porquets, recollint els ous que les gallines posen... Els ous que les gallines... On dius que els posen? Doncs a la granja, suposo. M'estàs dient que les gallines agafen els seus ous i els porten dins una granja per deixar-los allà? Ui, deuen ser unes gallines superdotades. Clara, vols dir que estàs bé? Sí, Marc, només t'estava prenent una mica el pèl perquè les gallines no posen ous. En tot cas, els ponen, del verb pondre i no de posar. Els ous i el sol es ponen. I posar? Posar el fem servir en el sentit de col·locar alguna cosa en un lloc, com, per exemple, posar una dotzena d'ous a la nevera. D'acord, però això no em soluciona res. Home, sí, millores el teu català. No, el que no em soluciona és que encara no sé si m'acompanyaràs aquest cap de setmana o no. M'ho haig de pensar. Els animalons i jo no hem tingut mai gaire bona relació. No ho diràs per mi. Les gallines ponen ous, no els posen. El sol es pon.